Bon dia al dematí, bon dia no gaire perquè plou. Aquesta setmana avui faig un vlog que serà de reporteros viajeros. Com que no sortim gaire, he aprofitat que avui que surto perquè he d'anar a visitar la llevadora, doncs que us portaré amb mi i no sé ben bé què farem, però vaig sola, no tinc individus al cotxe, tinc a saco de cadiretes, però no tinc individus. També us preguntareu que com pot ser que estigui parlant per el mòbil i conduint. No, ja paro, estic a les carreteres del costat de casa, que són ben petites, però també és a dir que els cotxes aquí són automàtics, llavors és una mica com conduir un cotxe d'autos de xoque, sense xocar, i d'autos de xoc, i llavors només necessites una mà. Què més? Això, ara anirem a Asheville, tots junts, que és on aniré a veure la meva llevadora, i després el meu objectiu és anar a comprar. No de compres, tipus nos vamos a comprar, sinó tipus que anem a l'Aldi. Que aquí no tenim Aldi, aquí al poble on visc jo, però a Asheville, que és la ciutat així més gran que hi ha, a prop, doncs sí que tenen Aldi. I l'Aldi, ja els coneixem tots, és un lloc molt econòmic on comprar i aprofito i faig la compra gran quan vaig allà. I aviam, sí, a veure què puc gravar, a veure què puc fer. Potser serà un dia molt avorrit, perquè no soc jo. Però potser ens passen coses, mai se sap. La vida de la gran ciutat ens pot sorprendre. De moment vaig llançar la brossa. No ens passa l'escombriaire. Aquí a la muntanya hem d'anar és una deixalleria, a llançar-la. Si vols que et passi per casa has de pagar. Nosaltres som catalans i de les pedres en fem pans. I també no paguem perquè ens passin a buscar la brossa. I com que sortim a comprar i sortim a fer coses, doncs ja aprofitem i traiem la brossa quan d'allò, quan toca. De moment ja uns dies un pòssium i encara no he sortit de casa. Adéu. Ja hem arribat, ja som aquí, a Asheville. Asheville és una ciutat de Carolina del Nord que està a les muntanyes, evidentment, i és molt coneguda per la música, perquè és una ciutat com molt progressista, la cervesa artesana, perquè és de muntanya, hi ha molt esport de muntanya i d'escalada i de la pesca, ja sabeu més o menys per on va la cosa, tot hippie i tal. Però és una ciutat maca i no és una gran ciutat de gratacels, però és una ciutat. I a nosaltres ens agrada molt venir-hi, hi ha molts llocs molt bons per menjar i llocs per fer moltes coses a l'aire lliure. El clima és bastant bo aquí a Carolina del Nord, és una mica un clima mediterrani, i a l'hivern potser fa més fred, depèn d'on estiguis a la muntanya. Per venir fins a Asheville es passa per un lloc que es diu El Pas. Per sortir del meu poble has de pujar una muntanya i després has de baixar. I normalment hi ha dues condicions imprescindibles quan vaig a Asheville, i és que primer que fa mal temps i mig plou, que aquesta l'hem encertat, i l'altra és que sempre hi ha un camió gegant amb troncs, tipus destino final, a davant meu quan estem fent la pujada, saps allò que cau el tronc i t'encerta? Doncs això. Que no hi ha sigut aquest cop, jo volia fer un vídeo i ensenyar-vos-ho, però no n'he trobat cap. Potser és una bona senyal, potser és que no me'n trobaré més. Estaria bé no trobar-me'n cap el dia que vagi de part. Us ensenyo una mica el centre des de fora, no entraré gravant perquè hi ha gent, suposo. Aviam. Per aquí és on s'entra quan vas a parir, és on les suites de naixement, i tot això és l'edifici, les habitacions, les consultes, les oficines i tal. I allà d'allà és l'entrada, per on entraré ara, i aquí això és on fan les visites.
I llavors allà al darrere, tota aquella part d'allà és un jardinet que pots passejar mentre apareixes i també és per on entren les ambulàncies perquè l'hospital està allà, a darrere, al final del carrer. De moment, jo quan vaig quedar-me embarassada, vaig començar a fer les visites, encara no hi havia tot el tema pandèmia mundial, perquè era el novembre de l'any passat, i tot bé, i tot va ser normal. Però ara cap al final, doncs no deixen entrar acompanyant, bueno, cap al final, des del març, crec, que no deixen entrar cap acompanyant durant les visites, durant el part sí, perquè no és un hospital i no hi ha hagut mai cap problema. Però la veritat és que avui preguntaré ben bé exactament a nivell del dia del part com funciona i qui pot venir i quines normes hi ha. Sé que això, que vinc sola i que hem d'anar amb mascareta, però com a tot arreu. I tret d'això no ha canviat gaire. És un centre molt familiar, llavors hi ha joguines i està molt previst perquè sigui una experiència molt en família, però clar, per culpa de tot això doncs han hagut de treure-ho tot i ara és com molt més clínic que no pas familiar. Però bueno, no passa res, les llevadores són supermaques, n'hi ha 4, bec una llevadora cada vegada que vinc, o intenten rotar bastant perquè no saps quina hi haurà el dia que apareixis, però si les coneixes totes. I crec que ja està. Bueno, ja ho tindríem, ja he sortit i he marxat i estic en un altre lloc. Ha anat bé la visita, tot està bé. Bueno, ara ja només hi ha esperar-se fins que decideixi fer la seva aparició, però tota la resta bé. I ara estic en un lloc que es diu Target, que és una botiga, com un súper que venen de tot, què seria? Com un Carrefour, però millor. Algú més té problemes amb les tasses? És a dir, jo vull tasses, sempre, moltes. En necessito moltes. Vull una pala amb un pal, per poder-la agafar, i no existeixen. Totes són pales. Així, curtes. Les escombres tenen pal i les pales no. Per què? Per què ens maltractem així? Tampoc no tenen mèrits d'escórrer. Un moment, observem. Empresaris catalans, veniu als Estats Units. Al final he trobat una pala amb pal, que estava molt apartada, com si fos un unicorn, saps? Molt difícil de trobar. I com si ningú la volgués comprar, perquè jo em pregunto, és a dir, ajupir-te amb una pala d'aquestes sense pal, embarassada, és com, sabeu els trajes aquests de jugador de sumo que s'inflen? Doncs imagineu-vos ajupir-te a escombrar amb allò. És així com se sent. Per què no fan servir el pal? I l'altra cosa que tinc a dir és, quan fan servir una Mary, una fragona, no els aniria més bé tenir aquella cosa que dona voltes, que l'escorre, i llavors tornes a sucar i torna-hi, engundes el galladot aquell, i què? És que esclar. Què has fet avui? Treballat. Molt? Sí. Estàs cansat? Sí. Tu ja estàs? Estàs? I tu ja estàs, Àlex? Sí. L'Àlex està cansat. Digues, Àlex! Parla només li diu a Àlex cridant, perquè és com jo li dic a l'Àlex. Quan crido a l'Àlex sempre crido i llavors parlo també.
hi ha el seu dada, que és com li diu ell, i llavors, Àlex! Oi? Ara el que aniràs a fer una banyera, estàs una mica brut. Tell me your Amy turn. Fluffy?